Doncs el nostre convidat d'avui es diu Antus, cantant, compositor, arranjador sicilià, això sí. Sí, correcte, d'origen sicilià. Molt bon dia, Antus. Molt bon dia. I estàs instal·lat al nostre país i, de fet, mira si estàs instal·lat, que el teu darrer disc, Calidoscòpic, Calidoscòpic té quatre cançons en català. Quatre cançons en català. Correcte. Doncs és una llengua que m'ha acompanyat durant aquests 12 anys aquí a Catalunya. És una llengua que he fet meva i, per tant, em semblava correcte i també amb molt de gust cantar en català. Podríem dir que el so és una mica estrany. Estrany no per com sona, sinó per les arrels que podríem dir que té la teva música. És un jazz diferent. Molt diferent. És un jazz original, és un jazz eclèctic, és un jazz polièdric, és un jazz que d'alguna forma es nodreix de diferents tipus de jazz, perquè en el jazz tenim diferents tipus. Doncs en aquest disc estic fusionant el jazz contemporani, el jazz una miqueta més clàssic, sons de la Mediterrània, però també el pop i també el rap. Oh, el rap. Sí. El David entén molt de música. El teu disc té 10 temes. Sí. Podem dir que estan en diferents idiomes. Correcte. I n'hi ha una, fins i tot, inventada. Correcte, hi ha un idioma inventat, perquè he viscut en diferents llocs de la Mediterrània, a Sicília, també he tingut contactes amb gent de Nàpols, aquí a Catalunya, que encara som en la Mediterrània, i, per tant, davant d'aquest tema, que es diu Mediterranium, vaig dir, per què no escric una cançó fusionant idiomes que jo he sentit fent aquest recorregut pel Mediterrani. I, per tant, ha vingut a fora aquest idioma inventat. Podríem parlar d'un disc de 10 cançons, potser una part biogràfica, perquè l'amor hi és molt present, des d'una que és 800 quilòmetres, que són alguna història que t'ha passat tu a la vida, fins i tot una altra dedicada també al teu pare. Correcte, sí. És un disc molt autobiogràfic. Estic expressant d'alguna forma les meves vivències en els últims anys. Doncs parlo de la mort del meu pare, parlo però d'un amor a distància, és a dir, que la geografia a vegades ens separa, però si realment lluitem contra allò que ens agrada, doncs podem aconseguir aquest amor. És el tema Adéu-siau, pare, que de fet estem veient ara el videoclip en exclusiva al Bentrobats. Correcte. Oi que sí? És així. D'aquest tema que dèiem que està dedicat al teu pare. I aquest cementiri tan bonic, on és? Doncs és un cementiri modernista que podem trobar a Vilafranca del Penedès. Van ser molt amables en convidar-nos a realitzar el videoclip precisament en aquesta localitat. Va ser molt bonic ser allà durant 2 dies i la gent va ser molt amable, els veïns de Vilafranca del Penedès i també l'Ajuntament i totes les persones que hi estan al darrere. La crítica diu que tens una de les millors veus masculines del país. Per a mi això és un honor, és una cosa que m'afalaga molt i d'alguna forma m'empeny a fer-lo cada dia millor. El que no tens és molt accent italià. Bé, això potser perquè soc músic i, per tant, capto els sons de diferents llocs de Catalunya. M'agrada molt viatjar per Catalunya, visito molt el Gironès i també la Cerdanya, Lleida, i, per tant, vaig captant sons d'aquí i d'allà. I et vas impregnant. Correcte, és això. Vas presentar el disc el 25 de novembre, però no serà fins al 20 de gener, a la Sala Luz de Gas de Barcelona, on el podrem escoltar. Per primera vegada, en directe. Per primera vegada, això sí, amb tot l'honor que tenim avui de tenir el videoclip aquest en exclusiva del tema Adéu-siau, pare. Ara et volem escoltar amb Música ets tu, no? Música ets tu, un tema en català que està dedicat a l'amor en general. Endavant, com vulguis. Moltes gràcies. Tornem divendres, aquí al Bentrobats a partir de les 10. Antus, endavant. Una corda que vibra al passar del vent. L'aire s'impregna d'aquesta melodia que sents. És una explosió sinfònica que crida el teu nom i rom.
mullar la teva ànima. Música és el teu nom. Ets com el vent que bufa amb el seu alè. Paraules mullades d'històries que no tenen temps. Germinen dins del meu cos, broten sensacions, surten com a notes cap a l'horitzó. Música és el teu melodia que sents. És una explosió simfònica que crida el teu nom i romp com un llamp la teva ànima. Música és el teu nom. Ets com el vent que bufa amb el seu alè. Que no tenen temps, germinen dins del meu cos, broten sensacions, surten com a notes cap a l'horitzó. Música és el teu nom.